Doncs bona tarda. No volíem avui no començar sense un recordatori que és alhora recordatori, però a la vegada també denúncia. Denúncia de l'any que ha passat des de l'empresonament dels Jordis. L'estat espanyol va fer una estratègia clara d'anar a empresonar els màxims representants de la societat civil i dels moviments socials organitzats de caràcter independentista. Aquesta va ser la seva aposta i, a més, absolutament calculada, veient que el que estava atacant era el sector més avançat, més combatiu i amb més capacitat de transformació popular de l'independentisme. Evidentment, també fan això perquè no poden empresonar 2 milions de persones, no poden empresonar a les més de 2 milions de persones que han donat suport a l'independentisme i perquè tampoc no poden empresonar el 80% de la societat catalana que creu i defensa com a necessitat política el dret a l'autodeterminació. Amb aquesta pràctica absolutament antidemocràtica de l'estat espanyol, també hem pogut, per desgràcia, conèixer la seva autèntica naturalesa. I la seva autèntica naturalesa és transformar un exercici d'un dret fonamental, com va ser el dret a reunió, el dret a manifestació, el dia 20 de setembre, per exemple, de l'any 2017, en un suposat delicte penal de rebel·lió en uns casos. Evidentment, tothom va poder veure com allà no va haver-hi violència, tothom va poder veure com fins i tot els Jordi feien una crida no únicament a la pau i la tranquil·litat, sinó a la desconvocatòria d'una acció que va ser en tot moment pacífica, i tothom va poder veure com fins i tot les forces de seguretat espanyola, en aquest cas com a comitiva judicial acompanyant la Guàrdia Civil, podia actuar des del nostre punt de vista en la seva expressió absolutament repressiva. Això sí, l'estat espanyol ha mostrat la seva autèntica cara transformant allò, un acte d'expressió democràtica, en l'empresonament de 2 representants populars del poble de Catalunya avui fa un any. Volem també, i canviant de qüestió, parlar del que demà tindrem aquí a seu parlamentària, que és la compareixença del conseller Buch, i no ens cansarem de dir, ja ho hem manifestat setmanes enrere, ja gairebé fa mesos, que demanem la seva dimissió, que continuem demanant la seva dimissió i que, per desgràcia, ens sembla que continuarem demanant-la perquè no únicament no ha redreçat les seves pràctiques d'acompanyament a la repressió, sinó que han estat intensificades en les darreres setmanes. Els Mossos d'Esquadra, i per tant el senyor Buch com a màxim representant polític dels Mossos d'Esquadra o com a màxim expressió de la direcció executiva dels Mossos d'Esquadra, que continuen reprimint. Reprimint a la dissidència política. Crec que hi ha hagut, o creiem que hi ha hagut, prou exemples en les actuacions absolutament pacífiques dels CDRs que s'han transformat en actuació repressiva. Reprimint també a qui lluita en relació a la conquesta de drets, des del moviment feminista fins pels moviments de defensa de l'habitatge, que per cert, en aquest supòsit, algú ens hauria de contestar en algun moment perquè hi ha 1.700 Mossos d'Esquadra dedicats expressament als desnonaments. I ens hauríem de fer una altra pregunta, potser molt més genèrica, en relació al tipus de societat que volem construir. Si volem construir una societat en la qual la protesta es normalitzi com un exercici d'acció democràtica, com allò que és l'exercici de dret fonamental, com allò que enriqueix i fa avançar socialment, o, per una altra banda, el que volem és normalitzar la repressió política o la repressió de la dissidència, que és, per desgràcia, el que venim patint des que el senyor Buch és el màxim responsable dels Mossos d'Esquadra. I per últim, i amb això ja acabaríem, volíem també traslladar-vos que el proper dissabte tindrà lloc Consell Polític Estratègic Extraordinari de la CUP. Ja sabeu que es va presentar fa ara gairebé 2 setmanes, o es va anunciar, perdó, per part de la diputada Sirvent, la nostra companya Maria, l'anunci que iniciaven un procés de discutir i compartir amb la militància. Compartir i discutir per fer anàlisis del moment i de les mesures a prendre. Això sí, volem deixar molt clar que la CUP aquest dissabte no tre la resolució d'una proposta binària on hi hagi una realitat que sigui demanar eleccions o marxar del Parlament. No és això el que tenim damunt de la taula, sinó que tenim un debat molt més complex, molt més de profunditat i sobretot d'estratègia a mig i llarg termini. D'estratègia que no és únicament sobre l'acció parlamentària, per suposat que també de l'acció parlamentària, sinó
d'estratègia no parlamentària, com desenvolupem el municipalisme, com ens relacionem i fem créixer els moviments populars o com treballem amb els moviments socials. O d'una manera molt més global, com bastim allò que hem anomenat des de la CUP la Unitat Popular. Evidentment, tampoc no volem amagar que en aquest anàlisi i en aquesta construcció estratègica a mig i llarg termini també hi ha elements que s'han donat aquí, al Parlament de Catalunya, en relació al comportament polític de les dues organitzacions majoritàries de l'independentisme que ens condicionen. Ens condicionen en la mesura que hem vist que hi ha un pas enrere per part de Junts per Catalunya i Esquerra Republicana de Catalunya o el grup republicà al Parlament i que aquesta legislatura s'ha de considerar morta o fallida. I evidentment, encara que nosaltres no centrem la nostra acció política en el Parlament de Catalunya, sí que pensem que això fins i tot desborda la pròpia dinàmica institucional i que té transcendència sobre el conjunt de la societat catalana i la realitat política que hi ha fora i dins del Parlament. Per tant, ho tenim en compte, però no és una qüestió que hagi estat el determinant a l'hora de veure la necessitat d'anar a discutir amb més profunditat estratègia tant a mig termini com a llarg termini. Aquí acabaríem i restaríem a la vostra disposició per qualsevol aclariment o pregunta que considereu convenient. Sí, bona tarda. Aquí darrere teniu un parell de preguntes. La primera, la setmana passada, aquest Parlament va aprovar una proposta de resolució que reprovava el rei Felip VI. El govern espanyol ho portarà al Constitucional. Un cop al Constitucional tombi aquesta proposta de resolució, què creu que hauria de fer... Bé, la tombarà. Què creu que hauria de fer el Parlament? Si n'hauria d'aprovar una altra o s'hauria de mantenir? I per altra, què li sembla que el president Quim Torra viatgi a Suïssa a demanar una mediació internacional pel procés? Gràcies. Doncs en relació a la primera pregunta, i em perdonareu que feia una miqueta de ganyotes quan introduïeu la premissa, nosaltres pensem que si tinguéssim realment un tribunal que el que s'encarrega és de fer un anàlisi de caràcter constitucional i, per tant, d'analitzar els drets fonamentals, que és la funció que ha de tenir qualsevol tribunal constitucional o tribunal de garanties, com s'anomenen en els altres estats. Això, el que va fer el Parlament de Catalunya, que va fer una manifestació purament de caràcter polític, no amb transcendència jurídica, mai podria ser declarada no ajustada a dret. I per tant, més enllà que després contestarem el que realment plantejava la pregunta, que és interessant també, sempre volem dir que no volem normalitzar el que és una actuació persecutòria per part del Tribunal Constitucional. Com és possible que aquells i aquelles que representen el poble de Catalunya no se'ns permeti, en seu parlamentària, en expressió de sobirania popular, en mandat del que ha de ser la discussió política, poder valorar què fa o no fa el rei d'Espanya o quina consideració tenim sobre la monarquia? Si això ve a ser la nova tendència del Tribunal Constitucional, estem anant molt més enllà de tot el que havia estat passant fins ara. Això sí, com ja no ens deixa de sorprendre res del que fa el Tribunal Constitucional, potser és una perspectiva encertada que es pugui arribar a anul·lar allò que ni tan sols és una actuació de caràcter jurídic. I per tant, nosaltres, com ja venim dient des del mes de gener, considerem que ha de fer-hi un exercici de desobediència institucional. Però de desobediència institucional lligada amb un altre exercici, que és el d'obediència democràtica. I obediència democràtica el que significa és aquí el poble de Catalunya ens situa després d'unes eleccions perquè podem parlar de política. I per tant, s'ha de poder continuar parlant de política i parlant de política també, evidentment, pot significar anar a reprovar les actuacions del cap d'estat espanyol. Que per cert, si llegiu la proposta de resolució aprovada el dijous, que no pas l'aprovada el dimecres, veureu que hi ha un reprovament sobre unes actuacions concretes, no sobre el conjunt de la monarquia, i que hi ha fins i tot un plantejament de voluntat republicana, no una opció per la república. És curiós que no estiguin impugnant alguna de les coses que vam aprovar el dimecres en relació a la monarquia i que s'hagin centrat en l'actuació que va haver-hi dijous. I la segona, la pregunta que plantejau en relació a la visita del president Torra a Suïssa, nosaltres sempre hem dit que el problema no és tant si mediació sí o mediació no. El problema és mediació per què i el problema és generar il·lusions en relació a que hi haurà un tercer estat que podrà solucionar el conflicte polític català. Ho hem dit al llarg dels darrers mesos, la solució del conflicte polític català la té el poble de Catalunya i no hi haurà cap estat i tampoc ho farà Suïssa, que es pugui traslladar una solució al respecte. Per tant, em sembla que és generar expectatives que després generen frustració i que, a més, en aquest cas concret serà de curt recorregut.
Jo tenia un parell de preguntes. Amb la primera, parlaves de, abans del Consell Polític Extraordinari d'aquest dissabte, deies que no hi havia un debat binari de demanar eleccions o marxar al Parlament, en tot cas deixar els escons buits. Entenc que aquestes dues opcions també en el debat amb altres. Jo volia preguntar que, sé que és fer volar coloms una mica, però en un hipotètic cas de que la militància de la CUP apostés, diguem-ne, per una acció que ja s'havia plantejat en el passat de deixar els escons buits en senyal de protesta als plens, volia saber si ho veieu com deixar els escons buits de manera permanent o en certes votacions importants que calgués ser-hi ocupar els llocs. Gràcies. Ah, perdó, i la segona que volia afegir és crides davant de la possible que tombi el Tribunal Constitucional aquesta resolució aprovada pel Parlament sobre Felip VI, crideu a la desobediència institucional o obediència democràtica. En què es plasma això? Com es respon? Gràcies. Doncs, en relació a la primera pregunta, és de dificultat que nosaltres puguem veure amb una condicional com es desenvoluparia això, perquè es desenvoluparà com decideixi la nostra militància. Sí que hem volgut insistir que aquest dissabte nosaltres no teníem un debat binari entre demanar eleccions i marxar del Parlament. I la forma en la que es podrés concretar qualsevol de les accions parlamentàries que puguem desenvolupar les quatre diputades ho determinarà la militància. Aquest plantejament de boicot o abandonar el Parlament ho tenim aprovat al maig amb una ponència, que és la de l'Assemblea Nacional de Cervera, i per tant no és res de nou. Ja ho tenim fins i tot aprovat i fins i tot n'hem parlat en aquest faristol. El que volem més insistir és que estem desenvolupant les darreres setmanes i es concretarà, això sí, sense grans salts qualitatius en la nostra acció política, aquest dissabte. Si algú espera que derivat del dissabte hi hagi una gran bomba en quant al canvi d'actuació política de la CUP, doncs segurament s'estarà equivocant. El que volem fer és una anàlisi de més profunditat i a partir d'aquesta anàlisi començar a construir el que ha de ser una crítica contundent al que és, en el cas concret aquí al Parlament, d'una legislatura que diem de fallida. Respecte a la segona de les preguntes, com s'ha de plasmar? Doncs nosaltres plantejaríem que tornés a haver-hi una discussió nova al Parlament encara molt més clara, en relació al que significa la monarquia a l'estat espanyol. Però anem més enllà. Aquesta actuació molt més clara el que ha de significar és el que és no expressió de monarquia. I no expressió de monarquia ara no significa únicament dir que tens valors republicans, com així consta la proposta de resolució, o dir que va haver-hi una situació concreta de la monarquia espanyola en relació a la situació a Catalunya que no és el que correspondria. Significa caracteritzar. Què significa la monarquia espanyola? Hereva del franquisme. Significa caracteritzar què significa la monarquia espanyola d'un punt de vista antidemocràtic, que hi hagi un cap d'estat que no podem triar, i significa una qüestió molt més important, l'efectivitat del dret d'autodeterminació del poble de Catalunya. Aquest poble de Catalunya no és monàrquic ni té simpatia, de fet ja ho veieu sempre que es pregunta, en relació a tenir cap d'estat que tingui la naturalesa d'un monarca. Per tant, el que s'ha de plasmar, evidentment, és no únicament amb una nova reprovació de fons del que significa la monarquia, sinó amb exercicis del dret a autodeterminació. Per exemple, fer un ple monogràfic sobre la monarquia o un debat específic més extens, més enllà d'una PR. Nosaltres sempre hem dit que davant de la limitació de drets fonamentals, l'exercici de drets fonamentals. I no ho pensem únicament en seu parlamentària. Una de les qüestions que haurà de prendre més força és com les grans discussions de país no es queden en seu parlamentària. Si es queden en seu parlamentària estem limitats i limitades. I per tant, traslladar al conjunt de país que vulgui perquè participi en quin és el seu model d'estat. I ens semblaria que per la majoria de catalans i catalanes el seu model d'estat no passa per tenir un cap d'estat no triat democràticament i que a la vegada sigui un monarca hereu de la dictadura franquista. Hi ha cap pregunta més? Si no hi ha cap pregunta més, passaríem al castellà. No sé si hi ha cap pregunta més. Si no, passem al castellà. Des de la CUP Crida Constituent queríamos hoy recordar que hace justamente un año que los Jordis se encuentran en prisión
Y queremos no hacer únicamente un recordatorio, sino también una denuncia. Denuncia por lo que significa, evidentemente, que el Estado español quiso atacar a aquellos que eran los máximos representantes de la sociedad civil y los movimientos sociales independentistas, aquellos sectores más avanzados del independentismo. Y que evidentemente encarcela a los Jordis porque no puede encarcelar a 2 millones de personas o porque no puede encarcelar a el 80% de la sociedad catalana que cree en el ejercicio del derecho a la autodeterminación. Se nos demuestra así el carácter absolutamente antidemocrático del Estado español, que transforma una actuación de un derecho fundamental, como es el derecho a reunión y manifestación, en un acto absolutamente represivo en el que genera una ficción de violencia y acaba transformándolo en un supuesto delito de rebelión. También queríamos hoy recordar que mañana tendremos la comparecencia en la Comisión de Interior del consejero de Interior, el señor Buch. Venimos solicitando desde la CUP Crida Constituent las últimas semanas, de hecho ya incluso los últimos meses, su dimisión. Lo continuamos planteando y nos parece que, por desgracia, va a ser ese el planteamiento para las próximas semanas o meses. Por una cuestión bien simple. El señor Buch es el máximo responsable político de los Mossos de Escuadra, que en la última etapa se han encargado de reprimir a la disidencia política, en su máxima representación los CDRs, de reprimir también a quien lucha por los derechos sociales, ya sea el movimiento feminista o ya sea el movimiento en defensa garantizar un hogar digno o una vivienda digna. Incluso queríamos recordar que hay hasta 1.700 Mossos de Escuadra dedicados única y exclusivamente a desahucios, a hacer efectivos desahucios. Y por último, la práctica del racismo institucional. Racismo institucional que supone una actuación selectiva en las identificaciones por parte de los Mossos de Escuadra y que se vuelven a recuperar con máxima intensidad. Nos debería provocar todo ello una reflexión en relación a cuál es la sociedad que se está construyendo. Una sociedad en la que no se normaliza la protesta, que al fin y al cabo es un ejercicio de un derecho fundamental, y una sociedad donde lo que se está normalizando es el ejercicio de la represión contra la violencia. Y por último, queríamos recordar que este fin de semana la CUP tiene un consejo político extraordinario de carácter estratégico y que en ese consejo político extraordinario no tenemos una discusión o una resolución de carácter binario en relación a irnos del Parlamento o en relación a solicitar elecciones. Tenemos una discusión de carácter estratégica a medio y largo plazo muy profunda. Profunda en el sentido de no quedarnos únicamente en la acción institucional en el Parlamento de Cataluña en cuanto al análisis, sino valorar también cómo trabajamos en relación al municipalismo, cómo trabajamos en relación a los movimientos populares o cómo trabajamos en relación a los movimientos sociales y, sobre todo, aquello que denominamos desde la CUP la unidad popular. ¿Cómo construimos unidad popular? Eso sí, tampoco no queremos negar que, evidentemente, en este debate hay elementos que vienen muy determinados sobre en relación a la práctica o a las prácticas de la última etapa desarrolladas por las dos organizaciones mayoritarias del movimiento republicano, ya sea Junts per Catalunya o el grupo republicano en el Parlament de Cataluña. Ya hemos dicho, y lo queremos repetir, que consideramos que esta es una legislatura de corto recorrido, que es una legislatura fallida. Sí, sobre las expectativas de este viaje del presidente Torra a Suiza y también cómo valoran el recurrir, digamos, que tiene previsto el gobierno de Pedro Sánchez a la reprobación del monarca. Gracias. Sí, sobre la visita del presidente Torra a Suiza y esa hipotética, y lo queremos plantear así, supuesta mediación, lo que venimos diciendo desde la CUP es que la resolución del conflicto político que vive Cataluña no será o no encontrará respuesta a través de la actuación de un tercer Estado, que la misma encontrará respuesta en la acción democrática y movilizada del pueblo de Cataluña. Es aquí donde encontraremos una respuesta. Y que a su vez también el trasladar potenciales mediaciones de terceros Estados genera una ficción, genera una expectativa que a posteriori se transforma en una frustración. Y por tanto, desde la CUP, con todo el respeto para ese viaje, si tiene carácter institucional o si no tiene carácter institucional, evidentemente creemos que no va a servir para encontrar una solución para el conflicto político que vive el pueblo de Cataluña en relación a su ejercicio del derecho a la autodeterminación. Y en relación a la segunda pregunta que planteabas, evidentemente que desde el Tribunal Constitucional se esté planteando una actuación, o mejor dicho, que se haya planteado una actuación para que la resuelva el Tribunal Constitucional y que pueda suponer la anulación o suspensión
de cualquier actuación en sede parlamentaria es acabar con la propia función del Tribunal Constitucional. El Tribunal Constitucional, como cualquier cámara, como cualquier órgano de análisis constitucional, debe encargarse de interpretar derechos fundamentales. Y lo que tenemos en tendencia en los últimos meses, ya prácticamente años, es todo lo contrario, que el Tribunal Constitucional está sirviendo para acompañar la actuación represiva. Pero sería aún así difícilmente asumible que aquello que es simplemente que los representantes del pueblo de Cataluña puedan manifestarse sobre lo que piensan en relación a la monarquía sea suspendido, porque nos estarían suspendiendo cualquier discusión, la propia discusión, la propia manifestación política en relación a lo que opinamos. Más cuando es sabido que la mayoría del pueblo de Cataluña evidentemente no es partidario de un jefe de Estado como expresa la monarquía. Recordemos que una monarquía que es además hereditaria en relación al padre del actual rey de la dictadura franquista. Por lo tanto, nos llamaría la atención, aunque ya no nos sorprende, esas actuaciones represivas por parte del aparato del Estado español. ¿Caballero aquí? Gracias, buena tarde.